Els nostres veïns de Torelló ja estan a punt per viure el Pollassú, una de les nits més importants de l'any, la que dona el tret de sortir del Carnaval de Terra Endins, el Carnaval de Torelló. Serà avui dijous dia 27. La concentració per a la cercavila lúdic festiva sexual i el ritual de la rauxa és a 8:45 del vespre a la plaça Germà Donat. El rei Carnestoltes 26 farà el discurs que encetarà la festa i durà margalef a cians i curiosos fins al recinte sagrat. Amb margalef, en Xabot el Bruixot, la Guitatita i la Fortiana la Marrana sortiran un cop més pels carrers del municipi per oficialitzar l'inici d'un dels carnavals més esbojarrats de Catalunya.